a tothom. Avui us presentem un programa anomenat OBS Studio que us permetrà crear continguts o reforçar allò que heu estat ja treballant en el vostre alumnat d'una forma molt més interactiva, dinàmica i atractiva per a poder pal·liar la situació que tenim actualment. Així que, endavant. L'OBS Studio és un programari lliure, llavors simplement en el buscador de Google posem OBS Studio i li donem a la pàgina oficial, que és aquesta. Una vegada ja ho tenim, li donem a aquesta i ens obre aquesta web. L'OBS Studio és un programari molt potent i una de les primeres qüestions molt interessants que ens presenta és que el podem instal·lar per a distints sistemes operatius, per a Windows, per a Mac o per a Linux. Triem simplement el que nosaltres volem i li donem a descarregar instal·lador. Una vegada se descarregui l'instal·lador ens apareixerà un arxiu com aquest, que tenim aquí, allà on l'hagin guardat. Botó dret del ratolí i li donem a executar com a administrador. Una vegada li donem a executar com a administrador ens apareixerà aquest assistent d'instal·lació. Simplement seguim el procés d'instal·lació, és molt senzill, molt intuïtiu i una vegada acabem la instal·lació se'ns obrirà el programa OBS Studio, que és aquest. Us apareixerà una finestreta que es dirà assistent de configuració automàtic, on ens donarà dues opcions. La configuració de forma automàtica de la transmissió, que és per a fer directes, i nosaltres ho anem a explicar en aquest vídeo, o l'optimització per a la gravació, per a crear un arxiu de vídeo i poder-lo vosaltres fer arribar al vostre alumnat com vosaltres considereu. Aquesta segona opció seria la que vosaltres hauríeu de triar i simplement li doneu a següent i que ho configurarà de forma automàtica. Una vegada això estigui configurat ja ens apareixerà el programa tal com l'esteu observant aquí. Llavors, el primer que hauríem de fer en el programa és el següent, és fer una breu explicació de configuració. Per a la configuració tenim aquí a mà dreta sota configuració o dalt fitxer configuració. Una vegada entrem al menú de configuració, les qüestions bàsiques que hauríem de modificar si ens interessa és, en primer lloc, la llengua, que us apareixerà en espanyol per defecte i ho podeu passar a català. Després també tenim el tema, que és l'entorn de la interfàs, que veieu que la tenim en dark, que és un negre sobre text blanc, doncs això ho podríem canviar. I després, pel que fa al directe, doncs no ho explicarem en aquest vídeo, però veieu que jo ja ho tinc configurat per a fer directes, podeu fer en Twitch, en YouTube, en Facebook, en aquest cas jo ho tinc configurat per a YouTube, però res, això en altres vídeos. Després, aquest apartat és molt important, el mode de sortida, a vosaltres us apareixerà estàndard, és convenient canviar-ho avançat per a poder fer la configuració més detallada. Li canvieu aquí a avançat i ja tenim, en primer lloc, el directe. El directe no el tocarem perquè és per a la configuració de directes. Pel que fa a l'enregistrament, aquí sí que hauríem de configurar algunes cosetes. En primer lloc, el tipus. Ho deixem en estàndard. El camí d'enregistrament és on se generarà l'arxiu de vídeo que vosaltres estareu gravant. En el meu cas jo he posat vídeos OBS Studio. Aquí se generen els arxius. Com podeu observar aquí, tinc cadascun dels arxius que he anat creant. Què més? Llavors, tindrem aquí també un element molt important, és el format d'enregistrament. Això és superimportant, perquè jo tinc FLV, us apareixerà MKV, MOV, MP4. Si per exemple trieu MP4, aquí a sota us apareixerà un cartell que dirà que si el programa té algun problema durant la gravació no us generarà ningú fitxer. És a dir, que si es queda bloquejat o que no respon el programa, perdreu tot l'arxiu. Mentre que en FLV o en MKV això no us passarà, podreu recuperar part de l'arxiu. Llavors, jo recomano algun d'aquests.
Pel que fa a la pista d'àudio, jo simplement faré servir una, que és el micròfon de l'ordinador pel qual estic gravant, però si voleu triar més opcions, doncs simplement marqueu tantes pistes com vosaltres considereu que aneu a gastar. El codificador, superimportant. S'hauríeu de fer la següent pregunta. Quin tipus de targeta gràfica tinc? Tinc una gràfica dedicada, és a dir, una gràfica que no està inserida dintre de la placa base, o tinc una gràfica integrada a la placa base? Bueno, si tinc una gràfica integrada, simplement en X264 us apareixerà aquesta opció, seria la que hauríeu de triar. Si teniu una gràfica dedicada, una Nvidia o una AMD o una Radeon, el que sigui, doncs la seleccioneu perquè és més recomanable que tingueu la vostra. I pel que fa a les configuracions, aquesta configuració de reescala de la sortida és per defecte el vostre monitor. Llavors d'això no tocaríem ja res més. Pel que fa a l'apartat d'àudio, aquí jo només faré servir la pista 1, està a 160 i en 160 està suficient, no cal canviar-ho a 320 ni res de res. Llavors, pel que fa a l'apartat d'àudio, aquí en la freqüència de mostreig us apareixerà 44,1 Hz, jo ho he canviat a 48, però 44,1 funciona perfectament. I després també tindreu els canals, que poseu en estèreo. Els dispositius, superimportant. Sobretot aquests es podeu deixar, el de l'escriptori el podeu deixar per defecte, però és molt important configurar correctament el d'àudio. Àudio 1, que jo dic que faria servir la pista 1, jo he triat el micròfon de l'ordinador. Si vosaltres aneu a fer servir un micròfon extern, uns cascos amb micròfon, doncs aquí us apareixeria l'opció, si el teniu degudament instal·lat a l'ordinador, i llavors doncs trieu el micròfon que verdaderament aneu a gastar, perquè si no s'enregistrareu i no s'escoltarà la vostra veu. I jo crec que amb això en tindríem suficient en quant a la configuració. Superimportant, quan acabeu la configuració li heu de donar aquí a sota aplicar, que estarà habilitat, i acceptar o d'acord. Si no, no us gravarà res del que vosaltres heu canviat. Una vegada configurat bàsicament l'OBS, passaríem a explicar la interfàs. Aquí a mà dreta tenim el bàsic. Aquí a mà dreta tenim l'inici de la transmissió per a fer directes. Aquí us apareixeria enregistra, que és per a començar a gravar. També teniu l'opció de pausar quan esteu gravant. Jo ara estic gravant, per això me diu atura l'enregistrament, i després bàsicament la configuració que ja l'hem vist i sortir. D'acord, si anem d'esquerra a dreta, tenim en primer lloc les escenes, que això no entrarem en detall a hores d'ara, però bàsicament és crear escenaris en cada escena. Jo ara estic en l'escena mostra i he creat distints orígens, que són distintes qüestions que jo us vull mostrar de coses que podeu fer per crear continguts per al vostre alumnat. Però ara no entrarem en detall en això. Estem en mostra 1 i sí que vull parlar-vos dels orígens, que són aquests que tenim aquí, i dels mescladors d'àudio. El mesclador d'àudio, que és en cadascun dels orígens, que nosaltres, jo ara tinc només activa la captura de pantalla, en aquest origen tinc l'àudio d'escriptori i el micro, que si veieu, si parlo, puja la barra. Si us fixeu, jo la barra aquesta, doncs no la tinc a tope, no la tinc al màxim volum. Per què? Perquè no arribi a la part vermella i no generi distorsions en el so. I l'àudio d'escriptori el tinc anul·lat, perquè no vull que s'escolti res de l'escriptori, però podria pujar, si cal. També una de les qüestions que puc fer és que el puc silenciar. Ara el tinc silenciat i el puc tornar a habilitar. Això com a elements bàsics. Després, pel que fa als orígens, el menú que tenim aquí a sota, tenim afegir un origen, que ens apareixerà el desplegable de tots els orígens que tenim. Tenim eliminar un origen, si n'hem creat un però no ens interessa. Tindrem per a configurar aquesta barreta d'aquí. Tindrem també per a pujar els orígens, l'ordre, que és superimportant. Fixeu-se que tinc el primer, és la captura de pantalla. Si jo habilite ara els altres orígens, la càmera,
el text, el vídeo, la web i la presentació no veieu res. Per què? Perquè està a sota, està darrere del primer origen, que és la captura de pantalla. Llavors jo els puc deshabilitar, però realment estan a sota. D'acord? Llavors, si jo volgués canviar l'ordre, és a dir, que un estigui per sobre l'altre, si s'amuntonen, se veurà el que més amunt estigui de l'origen, llavors jo simplement puc arrastrar-los o simplement en la fletxa puc pujar cap amunt o baixar cap avall. Val? D'acord. Llavors, quins orígens puc afegir? Bueno, doncs puc la captura de pantalla, que és el que tinc. La captura de pantalla és molt senzill. És tot el que jo faci quedarà enregistrat. Què és el que jo estic fent ara? Vosaltres esteu veient tots els passos que jo faig a l'ordinador. Això és superimportant. Després puc capturar una finestra, que simplement és triar una presentació de PowerPoint, una pàgina web, el que sigui, una finestra en concret, i només se veurà aquella finestra. Puc capturar, per exemple, el que és el dispositiu de captura de vídeo és la nostra càmera, per a que se vegi la nostra càmera en la gravació. Puc triar un vídeo extern, puc reproduir un vídeo en l'VLC, perquè vull fer qualsevol explicació i vull veure el vídeo i al mateix moment estar parlant sobre el vídeo. Puc crear text també, puc fer milers de coses. Ja veieu aquí que tenim un ventall grandíssim de possibilitats. D'acord, per tant, quan nosaltres volem afegir un, simplement és afegeix, trieu el que voleu. Jo com ja els tinc afegits, el menú que visualitzaríeu quan li doneu a un d'aquests us el mostraré d'una altra manera, que és quan ja el teniu creat, si li doneu a sobre al botó dret del ratolí, propietats, aquesta és la pantalla que us obri quan feu la tria. Comencem per captura de pantalla. Captura de pantalla, com ja hem dit, és visualitzar tot el vostre moviment. Com podeu observar, aquí ja us apareix quina pantalla va capturar. Si en teniu més d'una, podríeu capturar una altra. I una opció interessant és la captura de cursor. Jo ara estic mostrant-vos el meu cursor, però si jo deshabilito aquesta opció, ja el cursor no el veureu. Per tant, ja és una elecció vostra si voleu que el cursor estigui visible o no. Després tenim altres opcions. Tenim la càmera, que la càmera, si us fixeu, la tinc aquí darrere, ara la veureu, i l'habilito. La tinc aquí, la càmera, hola. Recordeu que està darrere de la captura de pantalla i aquests objectes, com ara veieu, jo els puc anar movent. Però tot això volia explicar-ho tal com ho veurien els vostres alumnes, per a que pugueu entendre en què consisteix aquesta opció. Llavors, simplement, jo, en el moment en què jo deshabilite la captura de pantalla o no tingui la captura de pantalla, l'únic que es veurà en la gravació del vídeo és aquest requadre d'aquí, que és la pantalla que veurien el vostre alumnat. El vídeo que es gravarà és aquesta pantalla d'aquí, on se veurien tots els objectes que estan aquí, com la càmera. D'acord? Llavors, com jo el que vull és fer-vos una gravació de com ho veuria el vostre alumnat, ara el que faré serà preparar tot i simplement anul·laré la captura de pantalla i us aniré mostrant cada un dels objectes que actualment aquí tinc ocults. L'únic que faré serà, al tenir aquest anul·lat, aniré habilitant aquest d'aquí i vosaltres anireu visualitzant, però en el mode que us quedaria per a que el vostre alumnat pogués veure única i exclusivament aquest requadre d'aquí. Doncs ara jo ja he deshabilitat la captura de pantalla, per tant vosaltres ara només veieu una pantalla en negre. Si no tinc la captura de pantalla, doncs no es veu tot allò que jo faig. Jo estic veient el programa i ara aniré habilitant objectes, orígens, tal com us he mostrat que jo tinc una llista d'orígens. En primer lloc vaig a mostrar la càmera. Li dono a l'ull i ja tinc la càmera.
Jo veig el programa, però vosaltres no. I jo, igual que us he mostrat que podia moure l'objecte, doncs ara també estic movent la càmera, la puc fer més gran, la puc fer més petita, vale? Llavors, la deixem aquí. Ara vaig a mostrar text, vale? Jo puc crear un text perquè jo vull, mentre que es visualitza un vídeo o una presentació de Power, vull afegir qualsevol objecte. Aquí tinc el text. Vale, per exemple, ara jo us vull mostrar també un vídeo en el VLC. Doncs aquí teniu el vídeo, vale? Ara no l'esteu escoltant perquè el tinc en silenci, però ara posaré el so i veureu en la barreta de mesclador d'àudio. Ara estareu escoltant el so. Val? Vaig a deshabilitar-lo. Bueno, aquest vídeo doncs, també el puc moure. I aquesta pantalla és el que el vostre alumnat veuria. Doncs veieu a mi, veieu el vídeo, veieu el text. Val, deshabilito el vídeo i vaig a mostrar doncs, una presentació de PowerPoint. Vale? Aquesta presentació de PowerPoint, que jo vull estar explicant aquí, deshabilito també el text. Doncs res, jo tinc una presentació de PowerPoint, que és el que jo vull explicar, i simplement, doncs, bueno, la càmera, perquè jo vull mostrar-me també en pantalla, mentre que vaig explicant, doncs res, com he dit, doncs, estic explicant el PowerPoint i vaig aportant contingut, puc aportar, doncs mira, aquí veuríem aquest vídeo, que és el vídeo que jo he visualitzat, que ara el puc tornar a mostrar, i també puc explicar pel que fa al vídeo, doncs, algun element en concret que jo vull aportar. Doncs el vídeo, tal, en el minut tal, doncs mireu, d'aquí ha passat això, o s'ha fet allò, ¿vale? Qualsevol creativitat, jo no estic en la vostra ment, no sé quines són les vostres necessitats, jo intento aportar-vos idees. Doncs bé, també podria, aquest Power, tal com us he explicat abans, és una finestra, és una finestra, jo totes les finestres que tinc obertes les puc incorporar. També podria estar presentant una web. Aquí tinc, per exemple, un objecte que és un Geniali, un Prezi, des de la pàgina web, només es visualitza aquesta web. I jo ja puc anar interactuant, si jo me'n vaig ara a la web, puc anar passant les pàgines i puc anar visualitzant, puc estar en la presentació i jo vaig passant els objectes de la presentació, vale? Llavors, són distintes opcions que teniu. Les podem anar ordenant. Veieu que ara tenim la web per sobre de la presentació. Això és el que jo diria de l'ordre dels orígens. Aquell origen que està més a sota que un altre, doncs queda darrere. Ara veureu que jo vaig a passar la presentació, la vaig arrastrar cap amunt i ara la tinc per sobre de la pàgina web que tinc aquí. Doncs res, torno a la captura de pantalla. Com veieu ara, torno a tenir habilitat la captura de pantalla i tot l'altre ho tinc deshabilitat. Per això ara veieu tot el que jo tinc obert i tot el que jo estic fent. Per a què podia servir l'altre mode? Doncs és molt interessant perquè jo puc estar en la presentació, puc estar en la meva càmera habilitada i quan només es veu això jo puc tenir un document Word obert amb un guió perquè vull reforçar la meva explicació i tinc un guió a seguir per saber què és el que vull dir, qualsevol cosa. Simplement el vostre alumnat visualitza aquells objectes que vosaltres voleu en qüestió. Doncs bé, fins aquí el vídeo que jo us volia mostrar. Ja sabeu que al correu electrònic o bé al canal podeu fer les preguntes que vulgueu i aquí deixem aquest videotutorial de l'OBS. Espero que us cuideu moltíssim i una forta abraçada. Fins pronte. Adeu.